Tranquils i optimistes, Toni Bastard i Marcos Cabotà s'han sincerat en una entrevista concedida al programa ara mateix, poc abans de partir cap a Madrid. Jo estic bastant tranquil, crec que en Marcos també. Al igual que Toni, creo que en el momento que abran el sobre digan y el Goya es para, ahí sí me encoger un poco y diré, ay, por favor, que seamos nosotros. Y el Goya es para... I Am Your Father, el documental coproduït per IB3 i dirigit per Bastard i Cabotà, està nominat a millor pel·lícula documental. Lluitarà pel Goya amb altres tres pel·lícules, tot i que, segons els directors mallorquins, la seva és una proposta diferent. Dels quatre documentals, tres tenen un caire més social, i el nostre, pues, bueno, no és social, és un documental més humà. I de David Prowse, l'actor que protagonitza el documental i que va donar vida a Darth Vader, a Reinaldo, un jove que sobreviu a la misèria material i moral a l'Havana dels anys 90. Amb el rei de l'Havana, Agustí Villaronga pot endur-se'n tres estatuetes. El film del mallorquí està nominat a millor guió adaptat. L'actriu cubana Jordán Cariosa opta a millor actriu revelació i el català Josep Maria Civit a millor director de fotografia. Fernando Colomo, por Isla Bonita. I de Cuba a Menorca, perquè el director de cinema Fernando Colomo està nominat en la categoria de millor actor revelació pel seu paper a Isla Bonita, pel·lícula que també ha dirigit i que s'ha rodat íntegrament a l'illa. Demà, tots ells poden fer història.